Hola, bona nit ja, perquè les hores que estem ja podem dir bona nit. Hola, Màrius. Màrius, què em pots dir del partit? Estàs una mica enfadat de les teves jugadores, també estan enfadades. Bueno, més que res perquè d'entrada ha sigut un partit que el plantejament que havíem fet no ha sortit res de res, no? Havíem plantejat una manera de jugar coneixent la pista, no? Que és una pista petita, que hi ha pocs espais, i no ens ha funcionat en cap moment. Hem estat en atac totalment bloquejades tot el partit. Al final hem acabat amb 34 punts, que són molt pocs per poder competir amb un equip com l'Espanyol, que té les coses molt clares i que saben aprofitar molt bé les seves jugadores, i nosaltres no hem trobat la manera d'aconseguir jugar millor. Màrius, ara tenim dos setmanes de descans. El pròxim partit jugueu a casa? Juguem a casa contra Lloret. Bé, Lloret a casa, que és un dels que està dalt també, que serà complicat. Difícil. Totalment. Però jo sempre dic el mateix, Màrius, quan vaig entrevistant a la gent, jo dic que, clar, aquesta pista és petita i vosaltres jugueu a un pavelló que és molt gran. No us podem queixar. La pista, com a mínim, no és que sigui un pavelló de molta gent, però sí que la pista és una mica més ampla. I quan veniu a jugar a aquestes pistes, us trobeu que, bueno, que no... És incòmode, és incòmode. Sense dubte, quan tens uns espais habituats que no hi són, inclús de distància. Però, bueno, que no és una excusa, perquè hi ha de jugar tothom aquí. Ja. No és una excusa. L'únic és això, que no ens hem sabut adaptar a com jugar aquí. Molt bé, Màrius, moltes gràcies per tot, per donar-nos el roster de l'equip, per poder informar la retransmissió. I, escolta, us desitjo molta sort a partir d'ara. Moltes gràcies. Més encara de la que teniu. Agraïus a vosaltres el que feu. Així també és la difusió d'una competició femenina que val molt la pena que ho feu. Molt bé. Felicitats. Gràcies, molt amable. Adéu. Adéu, Màrius. Adéu.